Ens trobem a la bonica estació d'esquí de Font-romeu, concretament al pàrquing del Pla de la Calma. L'excursió que proposem avui és anar fins al llac de les Bulloses i des d'aquí visitar els llacs del massís del Carlit. Agafem el telecadira que surt des del Pla de la Calma i que ens portarà fins a dalt del Roc de la Calma, a 2.213 metres. Des d'aquest punt n'agafarem un altre que ens baixarà fins al Pla de Pradelles. Des del mateix telecadira ja podem apreciar el bonic llac de les Bulloses i cims emblemàtics del massís del Carlit, com el mateix pic del Carlit o el Puig Peric. Un cop baixem del telecadira, agafem el GR10, que recorre el Pla de les Hores, un camí molt planer que travessa camps de pastura de cavalls i vaques. En poca estona fem tot el sender fins al llac de les Bulloses. Les vistes del llac són impressionants. Un llac immens on a principis del segle XX s'hi va construir la presa per regular el cabal d'aigua del riu Tet i produir energia hidroelèctrica. Des del mateix llac de les Bulloses inicia l'itinerari dels llacs del massís del Carlit, un camí que va enfilant amunt direcció a l'oest i on anirem trobant boscos típicament pirinencs i zones d'escalada, on els més petits s'ho passen d'allò més bé. Aquest itinerari recorre els 4 refugis del massís, tot passant pels 7 llacs. Nosaltres decidim quedar-nos en el llac de Viver i gaudir-lo, tot fent un petit pícnic al costat del llac i llançar 4 pedres. El massís del Carlit és una zona magnífica del Capcir i l'Alta Cerdanya. Podem trobar gran varietat de rutes per fer amb els més petits, ja que el nivell tècnic i d'exigència és baix, fent que puguem gaudir d'aquest entorn pirinenc de gran riquesa natural i d'espectacular bellesa. Des del massís del Carlit ens acomiadem. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la propera sortida!